Hola, què tal? Benvingudes, benvinguts. Soc l'Antonio del Valle, això és el Canal Blau. Increïble el dia que ens espera avui aquí al Festival de Cinema de Sitges. Així que, si us agrada el cinema i la cultura, que són el mateix, ja ho sabeu, des del Canal Blau, per tota la comarca del Garraf i per tota Catalunya, tot sobre el Festival de Cinema de Gènere Fantàstic més important del món. Segona jornada aquí al Festival de Sitges. Ja ho veieu, dies tapats, tormentes elèctriques, la qual cosa és ideal per un festival que parla de pel·lícules de terror. D'aquí res veurem fora de competició la pel·lícula més esperada de tot el festival, Frankenstein de Guillermo del Toro. No sé si traspassa la pantalla, però avui hi ha una excitació especial aquí a l'auditori. 120 milions de dòlars li ha costat a Netflix aquest Frankenstein. Nosaltres hem aconseguit les imatges en exclusiva pel Canal Blau. Aquí veieu tota l'expectativa que genera fans, premsa, el Benedict Cumberbatch. Kawa, que s'estrena aquesta nit aquí en competició oficial, dirigida pel Pol Urquijo, un director basc que roda en euskera. Aquesta l'ha fet en euskera antic. Tot i que ell no es considera un amant de les pel·lícules de terror, diu que se sent atrapat pel personatge dels queixals sanguinolents per tota la trama romàntica que suposa la novel·la del Bram Stoker. Qui realment ha revolucionat el festival ha sigut l'Eduardo Casanova i tota la seva cort de vampireses de color rosa. Han vingut a presentar la sèrie Silencio. Finalment ha sortit el sol, deu ser per l'estrena d'aquest matí. S'ha estrenat Together, del Michael Shonks, una pel·lícula que entra en la competició oficial del festival. Singular, protagonitzada pel Javier Rey i una de les meves actrius, permeteu-me que us ho digui, preferides, Patricia López Arnay. La gent que vol veure la darrera pel·lícula del director tailandès Ratchapum Bambunchachoke. Sí, Ratchapum Bambunchachoke. El títol, un fantasma útil, i tan útil és la dona del protagonista que reencarna en aspiradora. Us haig de dir que ha rebut algunes crítiques per part dels i les fotògrafes a la catifa vermella perquè no ha volgut estar amb nosaltres més de 80 segons. Es veu que tenia pressa. I el festival li fa un homenatge a on? Al millor lloc es podria projectar una pel·lícula així, l'antic escorxador. Hi haurà un regalet. Després de la projecció, la presència del seu protagonista, Dominique Pinon. Acabeu de veure la Júlia Ducournau, però francament jo pensava que vindria amb tot el seu equip i ha vingut sola, com una cassola. Ens ha donat una roda de premsa espectacular, divertida, amorosa, compromesa. No només ve a presentar la seva pel·lícula, sinó també a rebre el Premi Màquina del Temps que li otorga el festival per tots els personatges de caire fantàstic que ha interpretat a la seva carrera. Quina millor manera d'acabar el divendres de la nit aquí al festival que entregant el Premi Woman in Fan, un premi que va crear el festival per visibilitzar i promocionar la feina de les dones creadores dintre del cinema fantàstic. Aquest any el rep l'actriu nord-americana Nancy Loomis. Dissabte i assolellat, molt ràpid. Som a l'Escorxador, una de les seus emblemàtiques del festival, que té temps per fer retrospectives. D'aquí uns minuts vindrà el Paco Plaza i la Leticia Dolera. Quina gentada tinc al meu darrere, tothom preparat per veure l'estrena de la Virgen de la Tosquera a l'auditori de l'Hotel Melià. Més o menys hi caben 1.400 persones. La pregunta serà: es votaran les entrades? Li entreguen el premi honorífic a tota una carrera, tota una vida dedicada al món del cinema, a la Carmen Maura, la gran actriu. Hola, què tal? Soc l'Antonio del Valle, això és el Canal Blau i comença la recta final del festival. Mentrestant continuen les projeccions aquí al festival. Ara ens arriba Arco, pel·lícula d'animació francesa que ve directament des del Festival d'Annecy. Recordeu, el festival més important d'animació del món. Ara sí que sí, darreres hores del festival, en aquesta sala d'aquí vindrà el jurat presidit pel director Peter Chan a fer públic el palmarès de premiats i premiades d'aquest any. Un festival que aquest any ha volgut posar el focus en la relació entre l'humor i el terror. Aquesta nit, gala de cloenda oficial. I fins aquí hem arribat. S'acomiada aquest qui us ha parlat, l'Antonio del Valle, des del Canal Blau. Per mi ha sigut un veritable plaer fer-vos aquestes cròniques cinematogràfiques. Espero que vosaltres les hagueu gaudit també. Ens veiem a les xarxes, al Garra Cinema, per parlar de la programació aquí, a la comarca del Garraf. Però no marxaré sense fer una cosa. Perdoneu. No m'hi trobo gaire bé.